Aules buides a tots els instituts de Cardedeu. La segona jornada de vaga a favor del dret a decidir i contra les retallades ha tingut un seguiment d'entre el 85 i el 98% als 3 centres públics. En concret, el CESPLA Marcell, alumnat dels cicles formatius, ha secundat la vaga tots 2 dies. En canvi, els estudiants de 3er i 4er d'ESO han decidit assistir a classe. Pel que fa a l'ESO, doncs la informació va arribar més justa i els propis delegats de 3er i 4er doncs no es van veure en cor de tirar endavant la vaga. Hi havia altres activitats programades que igual complicaven també el fet de fer vaga, no? de proposar la vaga als grups classe i a les famílies. A petició dels alumnes, per això, les classes han tingut un caire diferent i s'hi han realitzat activitats relacionades amb l'actual situació política de Catalunya. Avui, a la primera classe, ens tocava fer matemàtiques i el professor ha dit que ha llegit el meu missatge, llavors ha dit que li semblava bé i bueno, doncs ens ha explicat una mica la història de Catalunya, el que passava a Catalunya en aquests moments, el per què ens deien que no, la Constitució i totes aquestes coses les he estat explicant llavors a català. Hem fet unes enquestes i bueno, que després repartirem i després puntarem els vots i això. Els estudiants han convocat noves mobilitzacions pels propers 21, 22 i 23 d'octubre. Fins on van arribar els ara?